La Unió Europea necessita polítiques agosarades i sostingudes de cara a un pressupost en favor del rellançament, de la inversió i de la creació de llocs de treball estables. Avui hem volgut venir a la Comissió Europea, davant de la Comissió Europea, per posar de manifest el nostre rebuig a les polítiques d'austericidi de la Unió Europea. Volem un canvi de polítiques econòmiques. Volem un canvi de polítiques econòmiques que vagi dirigit en primer lloc a la creació d'ocupació. Ocupació fonamentalment dirigida als joves. Hem d'aturar aquesta situació en la que els joves del nostre país, més del 50%, en aquests moments estan en una situació de desocupació. En el cas nostre hem d'aturar aquesta sortida massiva de joves de casa nostra, que el que estan fent en aquests moments doncs, és deixant el país sense futur. Perquè volem, per tant, més Europa política, més Europa social i també més Europa fiscal. Una Europa que també avui hem de dir que té alguns elements positius i que hem d'utilitzar. Avui ha sortit la sentència del Tribunal Europeu per al qual critica, denuncia, invalida la llei que permet la llei hipotecària espanyola, que permet els desnonaments, que impedeix que els jutges puguin donar una sortida favorable a les persones en el cas dels desnonaments. Aquesta és l'Europa que volem aprofundir, l'Europa dels drets de les persones, no l'Europa de l'austericidi. És urgent que Europa canviï aquestes polítiques. Nosaltres ja dèiem que perquè realment no hi hagi dèficit o que el dèficit sigui més feble, s'han de fer polítiques també fiscals i sobretot al nostre país, polítiques que facin a pujar els ingressos, perquè si no és difícil poder reordenar l'economia dels estats, i això és el que més ens preocupa a nosaltres. Clar, en Espanya tenim el 50% de joves en atur, el 50%. Tenim un problema superior inclús a altres països europeus, i també a Grècia. Llavors, aquesta situació de la nostra gent jove, a més de tota la gent que ha de sortir, tots els que tenen aquí aturats i tota la gent que està preparada i formada i treballa en precari o treballa d'allò que no havia estudiat, això és un derroche per a un país.